Com anem? Com veieu, avui no som al balcó. Som a l'hort de butxaca, on en Genís ho ha preparat tot per ensenyar-nos a cultivar calçots. Què necessitem? Primer, un bon sac de ceba per fer calçots, una aixada, compost, guants sobretot i un bon barret de palla per si pica el sol, perquè la bona època per plantar calçots és a finals d'estiu. Ah, i no ens oblidem de la regadora. Com comencem? Doncs bé, dient quina és l'època per començar el cultiu dels calçots. És des de la segona quinzena d'agost fins als finals de setembre. El que volem és aprofitar aquesta caloreta de finals d'estiu i les pluges d'inici de la tardor. Primer pas, fem la rasa on hi cultivarem els calçots. Aquest és un cultiu que agraeix un sòl esponjós, com molts d'altres. Per això, en aquest cas, s'ha llaurat prèviament la zona. Segon pas, afegim compost dins la rasa. En el nostre cas, hi hem afegit també una mica de cendra natural que en Genís tenia per allà. La cendra pot afegir un extra de nutrients i fins i tot pot actuar com a fungicida, protegint així els nostres cultius. Però aneu en compte si n'afegiu massa, ja que pot alterar molt el pH del sòl. Així que si en poseu, només una mica. Això què és? Aviam. Això és compost que havíem fet en l'altre hort, que vam carregar nosaltres. De fet, el primer any que vam fer calçots els vam plantar directament aquí, va anar molt bé. I ara una miqueta ho hem fet servir cada vegada que plantem això. Fem les tomateres, fem els carbassons, fem les meloneres. Sempre tirem un grapat dins del forat per aprofitar-ho. I ho barreges amb? Hi ha un cul de cendra que vam fer una barbacoa d'ells enrere i per aprofitar-la, llavors les aportacions d'això de potassi i tal de la cendra ens van fantàsticament bé. Tercer pas, plantem les cebes per fer calçots. Les anirem posant sobre el compost a un pam de distància entre l'una i l'altra, uns 20-25 centímetres més o menys. La pots agafar i plantar-la directa. Hi ha aquí la talla de dalt i llavors brota igual que els alls tendres, allò que fan de tallar-los i plantar, és el mateix que fan amb tota la cabessa. Però nosaltres la plantem sencera i després això, la podem ficar aquí i regar i mullar. Llavors, si la mulles, en principi et naixerà abans, notarà la humitat, si no t'hauràs d'esperar les primeres pluges. Però fins a mitjans de setembre és un cultiu que la gent rega per tal d'avançar-lo, perquè si no pot ser que el plantis ara i que no et plogui fins d'aquí 15 dies. I com que donen pluges això tant avui com demà, la nostra idea era de plantar-ho i enterrar-ho una mica superficial, perquè a vegades també hem fet com molta muntanya a sobre, o hi ha gent que també ho deixa desenterrat fins i tot, fins que neix, doncs acabes enterrant una miqueta, però la deixes sortida. Per què? Per evitar que es podreixi. Perquè si acaba ploguent molt, això que plogués, jo què sé, una setmana seguida, igual que passa amb la patata o amb qualsevol cultiu que pots enterrar a terra, se't podreix i després no et neix. I clar, perds ja 15 dies, 3 setmanes, un mes, que estàs esperant a veure si neix, si no, i no surt. Llavors una idea podria ser la de deixar-la així la ceba. Nosaltres l'enterrarem tot i si fa una bona ploguda ho agrairem i ja està. Quart pas, reguem una mica per despertar els bulbs i que comencin a arrelar i a créixer. Això sí, mireu sempre quina és la previsió del temps per saber si ha de venir pluja. Cinquè pas, enterrem els calçots, que posteriorment calçarem. És aquí d'on ve el nom calçot. Al calçar-los, el que es fa és anar-los cobrint de terra a mesura que creixen perquè més part del calçot quedi amb aquest color blanc característic. I la palla la ficaré per sobre això, per si plogués molt. Agafar la del lateral. De fet, el tenia tot cobert i l'he destapat. Si faig gaire capa de palla també mantindrà més la humitat a dins. Llavors tampoc m'interessa si ha de ploure a varis dies. Ho tiro una mica així, però ja veuràs que no faig ni gruix. Més que res és per evitar això que passa a vegades quan plou. Ja. Llavors així evitarem una mica d'erosió. Diries que aquesta és la manera estàndard? No, perquè ho fem amb bancal. Llavors la gent normalment ho faria en el tram de terra i fas directament ja la rasa. Tal com ens comenta en Genís, ara només cal esperar a que plogui perquè el cultiu comenci a créixer de debò. Hem de vigilar, però, que si els enterrem i de sobte plogués durant massa dies seguits, hi ha perill que se'ns podreixin i no surtin. Així que recordeu estar pendents de les pluges quan comenceu el vostre cultiu de calçot. I ara, finalment, la pregunta que tots hem estat esperant. Quan podrem fer la nostra calçotada? Doncs mireu, cap a principis d'any es poden començar a collir els primers calçots
però és sobretot quan comença a fer bon temps. Doncs fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat i recordeu que us podeu subscriure al canal si us agrada veure contingut de l'Hort en català. I sobretot no us oblideu de seguir a Hort de Butxaca a l'Instagram, que penja contingut boníssim. Apa doncs, fins la propera!